A mi m'agraden molt les festes de Nadal. Sempre les he recordat com un moment per estar en família. A jo m'encanta el dia de la segona festa. Un du la porcella, l'altre fa la sopa de Nadal, que 6 musclos... Generalment moltes besos, moltes aferrades, però bueno, qualque xiste de cuñados també cae. I a més hi ha una sèrie de discussions molt divertides i cada any se repeteixen. El dia que més m'agrada és el dia dels Reis. Ens ho passam bé, reim, cantam... Que no falti la porcella, és lo principal. Però aquest no és un Nadal normal. Hola, venga, si me oyes, abre los ojos. Enguany, a la nostra feina, el que he vist és molta soledat. Quan l'han d'intubar, que te demana dir-li això a ma mare, o dir-li això a mon pare, o dir-li això al meu fill. Això la gent no ho veu. Si ho veiés, potser canviarien, no ho sé. La veu, la por en els seus ulls, i la por a el que pot passar no pot passar. Què està passant? Per què estan tan greus? Per què potser no despertaran de la intubació? Clar, això és molt difícil d'explicar per un telèfon i a mi això sí que m'ha costat molt. És bastant impactant veure una persona jove, intubada, pareix un astronauta, de cables que du, que estàs com un vegetal, t'han de fer tot. Les conseqüències de juntar-nos tots en aquesta taula poden ser greus. N'hi haurà gent que ho passarà molt malament i una altra que no arribarà l'any que ve. Crec que és hora que ara hem de fer balances. Val més la pena ara perdre un sopar de Nadal amb la família, una reunió amb els teus amics de la feina, que no perdre la vida a una unitat de cures intensives. Hi ha molt més Nadals que vides. Si tant mos estimam, podem esperar un any més. A totes les persones que ho feis bé, aquest aplaudiment és per vosaltres. Gràcies. Thank you.